Un consultor internacional atret per Barcelona que estigui pensant en treballar des de Catalunya per assessorar clients arreu del món descobrirà que aquí ha de tributar gairebé el 60% de les seves rendes i patrimoni. Un inversor trobarà que Barcelona és una de les poques ciutats amb vocació internacional que segueix gravant el patrimoni al marge d'on estigui situat. Un investigador científic amb un nivell de renda de 70.000 euros també comprovarà que, comparat a Zúrich, un altre hub internacional de recerca biomèdica, la seva renda disponible serà de gairebé 16.400 euros anuals menys a Barcelona que a Zúrich. I un alt executiu, si bé que es pot aplicar al règim d'impatriats, només ho podrà fer per un període limitat de 5 anys, fet que l'impedeix pensar en situar la seva residència a Barcelona amb perspectives a llarg termini. En tots aquests paràmetres, Barcelona i Catalunya se situen a la cua pel que fa a l'atractiu per a la captació de talent en comparació amb la resta de grans ciutats europees. L'arribada de 10 inversors suposa la creació de 268 llocs de treball. Que s'instal·lin 100 investigadors d'excel·lència pot suposar un increment de 10 milions de la renda local. Si volem continuar sent un país competitiu, és urgent la millora de la fiscalitat per atreure inversors, professionals, científics i emprenedors.